nada. David, prepara el sector 6. Em podeu posar la càmera 10, sisplau? Sí. Prepara el sector 3. Bon viatge. Que ho vagi bé. Gràcies. Tenim prou molt bon viatge. I ja us informarem més del que passa. Porteu una pera luna. Okay. I tenim cuidado. Preparats per al viatge? Sí. Llançament correcte? Sí, tot va bé, de moment. Astronautes, bé? Les portes no obren. D'això es tracta, no? És que no vols de sortir pedra. Un moment. Les bombes d'oxigen estan bé? Sí, perfectament. Vale. Ja obren. Hi ha una fuga de gas al sector 16. I no explotarà. No, no, no. Vale. No exagerem. Preparem despegue. Compte enrere. Sí. 4, 3, 2, 1, ignició! Despegueu! Esteu sortint de l'atmosfera, cuidado! Estan feien els cinturons! Correm, Això no va bé! Hem de fer alguna cosa, això no va bé! Clar, Posem els llums d'emergència, que se n'ha apagat, no veuen! Hi ha moltes turbulències! Ens estem perdent! No, vinga ja! Però què ha passat? Hem fet una comunicació! Hem fet una comunicació! Astronautes, esteu aquí! Activa cançó.